Una vegada més, el Club Esgrima Granollers tindrà representació al Campionat d'Europa de Floret. Sofia Telles, en categoria júnior, i Martina Ros, en categoria cadet, són les dues floretistes del Club Granollerí que han estat convocades amb la selecció espanyola per participar del 21 al 28 de febrer al Campionat d'Europa d'Esgrima, que es farà a Nàpols. Sofia Tellez i Martina Ros seran les dues representants del Club Esgrima Granollers que entre el 21 i el 28 de febrer competiran amb la selecció espanyola d'esgrima al Campionat d'Europa Júnior i Cadet. Totes dues competiran en la categoria de floret en un europeu que tindrà lloc a Nàpols i que suposa la tercera cita europea de Tellez i el debut de Ros. Totes dues amb la mateixa il·lusió i objectius compartits. Aquest any és el primer any que vaig a la universitat i he estat entrenant una mica menys, però el que he entrenat estic aprenent a gaudir del temps de qualitat, m'esforço moltíssim als entrenos, estic amb l'Eduard, el meu entrenador des de sempre, m'està ajudant moltíssim, i també amb el seleccionador d'Espanya, llavors m'estic esforçant al màxim i espero fer-ho el millor que pugui, com sempre. Jo sempre a les competicions intento guanyar i aprendre molt de tot el viatge, el procés i tot el que pugui. Jo principalment sempre vaig aprendre a les competicions així, però sí, de resultats m'agradaria quedar per la meitat del taulell, més o menys ni de les pitjors ni de les millors, sent realistes crec que podria ser un bon objectiu. Tellez i Ros són dues de les 8 seleccionades per la Federació Espanyola per participar en aquest europeu d'esgrima. Tot i la seva joventut, Martina Ros té ja una àmplia experiència internacional en Copes del Món i tornejos europeus i afronta aquesta cita amb la il·lusió de les primeres vegades. Jo havia anat a Copes del Món, que no són el mateix perquè aquí només poden anar les 4 primeres, i doncs, sí, en aquest cas sí que és el primer cop que vaig a un europeu. Però sí que he competit a competicions europees, internacionals, així més complicades, i crec que seran del mateix nivell. Sofia Tellez és la floretista més experimentada avui del Club Esgrima Granollers, tot i la seva curta edat. De fet, Tellez va ser sisena en el darrer Campionat d'Europa d'esgrima disputat a Tallinn i és una de les promeses en ferm del Club Esgrima Granollers. Tellez ens explica com va triar el floret i per què és la disciplina que més li agrada. Quan comences a fer esgrima, només generalment tries un arma i llavors segueixes amb aquell arma. Jo no he provat ni espasa ni sabre, però el floret és el que sempre m'ha agradat. És molt més mental perquè, per exemple, l'espasa, si els dos toquen, és punt dels dos a la vegada. Però el floret, que és la meva arma, si toca una persona, és punt d'aquella persona perquè ha fet una acció per guanyar la prioritat i que el punt sigui seu. Martina Ros és actualment sotscampiona d'Espanya en la categoria cadet i comparteix amb Sofia Tellez un present brillant i un futur encara millor. Parlem ara de futbol. El sènior femení de l'Esport Club Granollers viu enguany la seva temporada debut. Després de molt de temps de perseguir-ho, per fi, el club ha pogut muntar una estructura fixa femenina. L'equip de Jesús Delgado ocupa la quarta posició de la taula de la segona divisió catalana i diumenge les granollerines obriran la segona volta del campionat. Anem en directe al municipal del carrer Girona. Allà hi tenim el nostre company Miqui Güell. Miqui, com es presenta aquest inici d'aquesta segona volta? Doncs il·lusionant, Clàudia, seria el terme, no? Il·lusió per aquesta segona volta després d'haver tancat una primera volta, doncs no direm que perfecta, però quasi, tenint en compte que aquest sènior femení és de recent creació, s'ha creat aquesta temporada. Quartes de la Lliga de Segona Divisió Catalana, a un puntet de la segona posició, i vaja, tenint un rendiment, i això ja ho diem nosaltres, no sé si estarà d'acord l'entrenador, però un rendiment per sobre del que es podria pensar, tenint en compte Jesús Delgado, entrenador del sènior femení, tenint en compte que és un equip de recent creació, no? Sí, hola, buenas noches. Pues sí, la verdad que contento con la primera vuelta del equipo. Creo que el proyecto pues ha iniciado de una manera bastante buena, trabajando, consolidando proyecto y bueno, lo que decíamos antes, dar guerra y seguir trabajando. Una de les coses més difícils en el futbol i que els entrenadors valoreu més és que es competeixi. Es pot guanyar, es pot perdre, però s'ha de competir i s'ha d'estar allà en tots els partits. I tu, aquestes coses passen, fora de càmera, xerrant, abans de començar, sí. M'ho comentaves, no? L'equip competeix.
Sí, es una de las claves que llevamos haciendo mucho hincapié desde principio de temporada, el competir, competir, competir. Hay partidos que se te pueden dar mejor, partidos que se pueden dar peor, pero al final la esencia es esa, de que tu equipo compita, de que recorra los 90 minutos y que sea un equipo difícil a todos los rivales. En 14 jornades són 11 victòries, 3 derrotes, i heu perdut una mica amb el previsible, amb els rivals previsibles, amb el Premià, que és el líder, amb el Molinos i amb l'Olímpic La Garriga, que és un derbi mai s'ha de... No? Sí. És sempre complicat. Sí, el dia de La Garriga, la verdad que bueno, fue, dolió un poquito, porque es lo que dices, es un derbi, dolió, y bueno, sí, al final hemos perdido contra los equipos de arriba, un poquito, pues al final es un equipo de nueva creación, también pagas un poquito la novatada de estar al principio de todo, de que haya jugadoras que nunca se han encontrado en esa posición, y los nervios, sobre todo nervios. Hay veces que nos han jugado malas pasadas, pero bueno, esta segunda vuelta lo intentaremos corregir. És el que anava a dir, en aquest sentit, la segona volta va servir una miqueta per això, no? Per millorar en allò que heu hagut de millorar, no? Que teniu que millorar. Sí, al final pues valoramos un poquito la primera vuelta, resultados, juego, estilo... Y un poco pues lo que nos proponemos esta segunda vuelta es esto, pues ser más competitivos emocionalmente, a nivel de juego con estos rivales más directos, intentar mejorar resultados y nada, seguir. No hablamos de objetivo de ascenso ni nada de eso, ¿eh? No, eso es ir paso a paso. Al final la liga es larguísima, 7 puntos con el líder, al final pueden pasar 1000 cosas. Puede haber una lesión, o que ojalá no pase, puede haber una lesión del rival, puede haber una mala dinámica, puede haber 1000 cosas. Que haya un equipo que por lo que sea lo gane todo y otro empieza a perder. O sea, al final la liga es larguísima, vamos a ir paso a paso, pero obviamente nuestro objetivo ahora a principios de temporada, cuando lo estuvimos hablando, es consolidar el proyecto, que el proyecto siga creciendo y a partir del trabajo que lleguen los resultados. Obriu la segona volta aquest cap de setmana, el diumenge, si no erro, diumenge al camp del Sant Pol. Sí. Què ens pots explicar, què ens pots dir d'aquest partit? Bueno, será un partido complicado porque a pesar de que es un equipo que va por abajo en la tabla, es un equipo que será difícil, y más en su campo, que es un campo pequeñito, el rival tiene un estilo de juego muy directo, que a nosotros eso pues, nos puede perjudicar un poquito a nivel de un tanto juego directo, tenemos que saber cerrarlo bien en un campo pequeño. Pero bueno, al final es trabajar, lo que vamos a trabajar esta semana, lo que ya empezamos lunes, lo que haremos hoy, lo que haremos mañana, trabajar el partido e intentar sacarlo adelante, que no será fácil. Doncs tant de bo que aconseguiu un bon resultat, tant de bo la victòria, no? Sí, esperemos que sí, que es lo que digo, que empezamos a empezar la segunda vuelta de la mejor manera y mejorando resultados. Doncs Jesús Delgado, moltíssimes gràcies per haver atès els micròfons de BOTV i sort en el que queda a segona volta. Vale, muchas gracias. Gràcies, Jesús. Doncs aquest Esport Club Granollers femení que ha començat amb bon peu i que vol acabar aquesta segona volta, doncs si fa o no fa, on està ara, en les posicions de privilegi o com a mínim podem respirar tranquil·les en aquesta segona volta del campionat.